Primera epístola de l'apòstol Pau als Corintis. Primera de Corintis, capítol 1. Pau, cridat com a apòstol de Jesucrist per voluntat de Déu i el germà Sòstenes, a l'Església de Déu que és a Corint, els santificats en Crist Jesús, cridats com a sants, amb tots els que en tot lloc invoquen el nom del nostre Senyor Jesucrist, Senyor d'ells i nostre. Gràcia a vosaltres i pau de part de Déu, Pare nostre, i del Senyor Jesucrist. Dono gràcies sempre al meu Déu per vosaltres, per la gràcia de Déu que us ha estat donada en Crist Jesús, perquè en ell heu estat enriquits en tota paraula i en tot coneixement, en la mesura que el testimoni del Crist s'ha afermat en vosaltres, de manera que no us manca cap do, mentre espereu la manifestació del nostre Senyor Jesucrist. Ell també us mantindrà ferms fins a la fi, irreprensibles en el dia del nostre Senyor Jesucrist. Fidel és Déu, perquè heu estat cridats a la comunió amb el seu Fill Jesucrist, Senyor nostre. Us exhorto, germans, pel nom del nostre Senyor Jesucrist, que digueu tots el mateix i que no hi hagi divisions entre vosaltres, sinó que estigueu ben units en la mateixa manera de pensar i en el mateix parer. Perquè m'ha estat comunicat, referent a vosaltres, germans meus, pels de la casa de Cloe, que hi ha baralles entre vosaltres. Amb això vull dir que cadascun de vosaltres diu: jo sóc de Pau, o jo d'Apol·los, o jo de Kefas, o jo de Crist. És que el Crist està dividit? Va ser potser Pau crucificat per vosaltres o fóreu batejats en el nom de Pau? Dono gràcies a Déu que no he batejat ningú de vosaltres llevat de Crisp i Caius, perquè ningú no digui que vaig batejar en el meu nom. També vaig batejar la casa d'Estefanàs, a part d'ells, no sé que hagi batejat ningú més. Perquè Crist no m'envià a batejar, sinó a predicar l'Evangeli, no pas amb saviesa de paraula, a fi que no sigui feta vana la creu de Crist. Perquè la paraula de la creu és una neciesa per als qui es perden, però per als qui se salven, nosaltres, és poder de Déu. Perquè està escrit: destruiré la saviesa dels savis i rebutjaré la intel·ligència dels intel·ligents. On és el savi? On és l'escriba? On és el discutidor d'aquest segle? Déu no ha fet tornar neciesa la saviesa d'aquest món? Perquè, com que en la saviesa de Déu, el món, per mitjà de la saviesa, no va conèixer Déu, va plaure a Déu de salvar els creients per mitjà de la neciesa de la predicació, perquè els jueus demanen un senyal i els grecs cerquen saviesa, però nosaltres prediquem Crist crucificat, entrebanc per als jueus i neciesa per als grecs, però per als cridats, tant jueus com grecs, Crist és el poder de Déu i la saviesa de Déu, perquè allò neci de Déu és més savi que els homes, i allò feble de Déu és més poderós que els homes. Mireu, doncs, la vostra vocació, germans, com no hi ha gaires savis segons la carn, ni gaires poderosos, ni gaires nobles, sinó que Déu va elegir les coses nècies del món per avergonyir els savis, i Déu va elegir les coses febles del món per avergonyir les fortes, i Déu va elegir les coses vils i menyspreables del món i les coses que no són per desfer les que són, a fi que cap carn no pugui gloriar-se davant d'ell. És per ell que vosaltres sou en Crist Jesús, el qual ha esdevingut per a nosaltres saviesa de Déu i justícia i santificació i redempció, a fi que, com està escrit, el qui es gloria, que es gloria en el Senyor. Primera de Corintis, capítol 2. I jo, germans, quan vaig venir a vosaltres, no vaig venir amb superioritat de llenguatge o de saviesa en anunciar-vos el testimoniatge de Déu, perquè vaig decidir de no saber res més entre vosaltres sinó Jesucrist i aquest crucificat. I vaig venir a vosaltres amb feblesa i amb temor i amb gran tremolor, i el meu llenguatge i la meva predicació no va ser en paraules persuasives de saviesa humana, sinó en demostració de l'esperit i de poder, a fi que la vostra fe no estigui en la saviesa dels homes, sinó en el poder de Déu.
De saviesa, amb tot, en parlem entre els perfectes, però no pas la saviesa d'aquest segle ni la dels governants d'aquest segle, que es desfan, sinó que parlem saviesa de Déu, que és en misteri, l'oculta, la que Déu predeterminà abans dels segles per a la nostra glòria. La saviesa que cap dels governants d'aquest segle no va conèixer, perquè si l'haguessin conegut no haurien crucificat el Senyor de la glòria. Però, com està escrit, coses que l'ull mai no ha vist, ni l'orella ha escoltat, ni han pujat al cor de l'home, són les que Déu ha preparat per als qui l'estimen. Però Déu ens les ha revelat a nosaltres per mitjà del seu esperit, perquè l'esperit examina totes les coses fins les profunditats de Déu. Perquè qui dels homes coneix les coses de l'home, sinó l'esperit de l'home que és dins d'ell mateix? Així també, ningú no coneix les coses de Déu, sinó l'esperit de Déu. I nosaltres no hem rebut l'esperit del món, sinó l'esperit que ve de Déu, a fi que puguem conèixer les coses que Déu ens ha donat, i les expressem no pas en paraules ensenyades per la saviesa humana, sinó en paraules ensenyades per l'Esperit Sant, combinant les coses espirituals amb les espirituals. L'home natural no rep les coses de l'Esperit de Déu perquè per a ell són neciesa i no les pot entendre perquè s'han de discernir espiritualment. Però l'home espiritual discerneix totes les coses i ell no és jutjat per ningú, perquè qui ha conegut la ment del Senyor per instruir-lo? Però nosaltres tenim la ment de Crist. Primera de Corintis, capítol 3. I jo, germans, no us vaig poder parlar com a espirituals, sinó com a carnals, com a infants en Crist. I us vaig donar a beure llet i no menjar sòlid, perquè encara no el podíeu pair i encara no podeu, perquè encara sou carnals, perquè havent-hi entre vosaltres enveja i baralles i divisions, no sou carnals i camineu com a homes? Perquè, quan algú diu, jo sóc de Pau i un altre, jo d'Apol·lós, no sou carnals? Perquè, qui és Pau i qui és Apol·lós, sinó servidors per mitjà dels quals heu cregut i cadascú conforme al Senyor li va donar? Jo vaig plantar, Apol·lós va regar, però Déu va fer créixer, de manera que ni el que planta no és res, ni el que rega, sinó Déu que fa créixer. El qui planta i el qui rega són una sola cosa, però cada un rebrà la pròpia recompensa segons el propi treball, perquè nosaltres som col·laboradors de Déu, vosaltres sou conreu de Déu, edifici de Déu. Segons la gràcia de Déu que em va ser donada, com a arquitecte expert vaig posar el fonament, però un altre hi edifica al damunt, que cadascú miri com hi edifica, perquè de fonament ningú no en pot posar cap altre que el que hi ha posat, que és Jesús el Crist. Si damunt d'aquest fonament algú edifica amb or, plata, pedres precioses, fusta, herba, palla, l'obra de cadascú es farà evident, perquè el dia la farà conèixer, ja que serà revelada en foc, i el foc provarà quina és la mena d'obra de cadascú. Si l'obra que un hi ha edificat roman, ell rebrà recompensa. Si l'obra d'un es crema, en sofrirà pèrdua, però ell serà salvat, encara que com a través del foc. No sabeu que sou santuari de Déu i que l'Esperit de Déu habita en vosaltres? Si algú destrueix el santuari de Déu, Déu el destruirà a ell, perquè el santuari de Déu, que sou vosaltres, és sant. Que ningú no s'enganyi. Si algú d'entre vosaltres es pensa que és savi en aquest món, que esdevingui neci a fi d'esdevenir savi, perquè la saviesa d'aquest món és neciesa davant de Déu, perquè està escrit, ell pren els savis en llur astúcia, i encara, el Senyor coneix el raonament dels savis que són vans. Per tant, que ningú no es gloriï en els homes, perquè totes les coses són vostres, sigui Pau, o Apol·lós, o Kefas, o el món, o la vida, o la mort, o les coses presents o les futures, totes les coses són vostres, i vosaltres de Crist, i Crist de Déu. Primera de Corintis, capítol 4.
que tothom ens consideri d'aquesta manera, com a servents de Crist i com a administradors dels misteris de Déu. Ara bé, el que es demana dels administradors és que cadascú sigui trobat fidel. A mi m'importa ben poc que sigui jutjat per vosaltres o per un tribunal humà. De fet, ni jo em jutjo a mi mateix, perquè, encara que de res no m'acusa la consciència, no és per això que sóc justificat, sinó que el qui em jutja és el Senyor. Per tant, no jutgeu res abans de temps, fins que vingui el Senyor, el qual il·luminarà les coses amagades de la fosca i manifestarà les intencions dels cors. Llavors, hi haurà la lloança per a cadascú de part de Déu. I aquestes coses, germans, les he exemplificades en mi mateix i en Apol·lós per causa de vosaltres, a fi que aprengueu en nosaltres a no pensar més enllà del que està escrit, a fi que ningú no s'infli a favor de l'un i en contra de l'altre, perquè qui et fa diferent i què tens que no hagis rebut? I si ho has rebut, per què t'englories com si no ho haguessis rebut? Ja esteu sadollats, ja us heu enriquit, heu regnat sense nosaltres, tant de bo que regnéssiu perquè nosaltres també regnéssim amb vosaltres. Perquè penso que a nosaltres, els apòstols, Déu ens ha exposat als últims com uns condemnats a mort, perquè hem esdevingut espectacle per al món, tant per als àngels com per als homes. Nosaltres som necis per causa de Crist, però vosaltres assenyats en Crist. Nosaltres som febles, però vosaltres forts. Vosaltres eminents, però nosaltres deshonorats. Fins ara mateix passem fam i set i anem desabrigats i ens copegen i no tenim casa. I ens fatiguem treballant amb les nostres pròpies mans, ens maleeixen i beneïm. Som perseguits i ho suportem. Som difamats i responem dòcilment. Hem esdevingut com escombraries del món, l'engrup de tots fins ara. No escric aquestes coses per avergonyir-vos, sinó que us amonesto com a fills meus estimats, perquè encara que tinguéssiu 10.000 tutors en Crist, no tindríeu molts pares, perquè sóc jo qui us ha engendrat en Crist Jesús per mitjà de l'Evangeli. Us exhorto, doncs, que us feu imitadors meus. Per això us he enviat Timoteu, que és un fill meu estimat i fidel en el Senyor. Ell us recordarà els meus camins, que són en Crist, tal com ensenyo per tot arreu en cada església. Alguns estan inflats com si jo no hagués de venir a vosaltres, però vindré ben aviat a vosaltres, si el Senyor vol, i coneixeré no pas la paraula dels qui estan inflats, sinó el poder, perquè el regne de Déu no està en la paraula, sinó en el poder. Què voleu? Vindré a vosaltres amb bastó o amb amor i esperit de mansuetud? Primera de Corintis, capítol 5. De fet, se sent dir que entre vosaltres hi ha fornicació, i una fornicació tal que ni entre els gentils no s'anomena, fins al punt que un té la dona del seu pare, i vosaltres esteu inflats en comptes de doldre-us, a fi que sigui tret d'enmig de vosaltres el qui ha comès aquest acte. Doncs jo, encara que com a absent en el cos, però present en l'esperit, ja he jutjat, com si estigués present, el qui ha obrat així. En el nom del nostre Senyor Jesucrist, congregats vosaltres i el meu esperit, amb el poder del nostre Senyor Jesucrist, he decidit de lliurar el tal a Satanàs per a la destrucció de la seva carn, a fi que el seu esperit sigui salvat en el dia del Senyor Jesús. La vostra jactància no és bona. No sabeu que una mica de llevat fermenta tota la massa? Per tant, netegeu el llevat vell, a fi que sigueu una nova massa, així com sou sense llevat, perquè Crist, la nostra Pasqua, ha estat sacrificada a favor de nosaltres. Per tant, celebrem la festa no pas amb llevat vell, ni amb llevat de malícia i perversitat, sinó amb àzims de sinceritat i de veritat. Us vaig escriure en la carta que no us mescleu amb els fornicaris, i no vull dir absolutament amb els fornicaris d'aquest món, o amb els cobejosos, o estafadors, o idòlatres, perquè si no, us caldria sortir del món. Més aviat, us vaig escriure que no us mescleu amb qualsevol que s'anomeni germà i sigui fornicari
o covejós, o idòlatre, o ultratjador, o embriac, o estafador. Amb aquest tal ni hi mengeu. Perquè què n'he de fer de jutjar els de fora? No són els de dins els qui vosaltres jutgeu? Els de fora ja els jutjarà Déu. Traieu, doncs, el dolent d'entre vosaltres. Primera de Corintis, capítol 6. Com gosa algú de vosaltres, quan té un assumpte contra un altre, anar a judici davant dels injustos i no davant dels sants? No sabeu que els sants jutjaran el món? I si el món ha de ser jutjat per vosaltres, sou indignes de judicis més petits? No sabeu que jutjarem els àngels? Com més les coses d'aquesta vida. Si teniu, doncs, judicis per coses d'aquesta vida, els qui són menys considerats en l'Església, asseieu aquests com a jutges. Ho dic per a vergonya vostra. Així, no hi ha ni un de savi entre vosaltres que pugui fer de jutge enmig dels seus germans? En canvi, un germà va a judici contra un germà, i això davant dels incrèduls? De fet, ja és del tot un fracàs amb vosaltres que tingueu causes els uns contra els altres. Més aviat, per què no suporteu la injustícia? Per què no deixeu més aviat que us defraudin? Però sou vosaltres els qui feu injustícia i defraudeu, i això als germans. O no sabeu que els injustos no heretaran el regne de Déu? No us deixeu enganyar, ni els fornicaris, ni els idòlatres, ni els adúlters, ni els afeminats, ni els homosexuals, ni els lladres, ni els covejosos, ni els embriacs, ni els ultratjadors, ni els estafadors no heretaran el regne de Déu. I això éreu alguns, però us heu netejat, heu estat santificats, heu estat justificats en el nom del Senyor Jesús i en l'esperit del nostre Déu. Totes les coses em són permeses, però no totes convenen. Totes les coses em són permeses, però jo no em deixaré dominar per res. Els aliments són per al ventre, i el ventre és per als aliments, però Déu desfarà aquest i aquells. En canvi, el cos no és per a la fornicació, sinó per al Senyor, i el Senyor per al cos. I Déu va ressuscitar el Senyor, i també ens ressuscitarà a nosaltres per mitjà del seu poder. No sabeu que els vostres cossos són membres de Crist? Trauré, doncs, els membres de Crist i en faré membres d'una prostituta? De cap manera. O no sabeu que el qui s'uneix amb una prostituta és un sol cos amb ella? Perquè diu, els dos seran una sola carn, però el qui s'uneix amb el Senyor és un sol esperit amb ell. Fugiu de la fornicació. Qualsevol pecat que l'home comet és fora del cos, però el qui fornica peca contra el seu propi cos. O no sabeu que el vostre cos és santuari de l'Esperit Sant que és en vosaltres, que teniu de Déu i que no sou vostres? Perquè heu estat comprats amb un preu, per tant, glorifiqueu Déu en el vostre cos i en el vostre esperit, que són de Déu. Primera de Corintis, capítol 7. Referent a les coses que em vau escriure, és bo per a l'home no tocar dona, però a causa de les fornicacions, que cadascú tingui la pròpia muller i que cadascuna tingui el propi marit. Que el marit doni a la muller l'afecte que li deu, igualment també la muller al marit. La muller no té potestat sobre el propi cos, sinó el marit. Igualment el marit tampoc no té potestat sobre el propi cos, sinó la muller. No us priveu l'un de l'altre, si no és de comú acord, per un temps, a fi de dedicar-vos al dejuni i a la pregària. I després estigueu junts novament, perquè Satanàs no us tempti per causa de la vostra incontinència. Això, però, ho dic com a concessió, no pas com a manament, perquè jo voldria que tots els homes fossin com jo mateix, però cadascú té de Déu el seu propi do, l'un d'una manera, l'altre d'una altra. Tanmateix, dic als solters i a les viudes que els és bo que restin com jo, però, si no es poden controlar, que es casin, perquè és millor casar-se que brusar-se. I als casats els mano, no pas jo, sinó el Senyor, que la muller no se separi del marit, però si se'n separa, que resti sense casar o que es reconciliï amb el marit,
i el marit que no es divorciï de la muller. Els altres, en canvi, els dic jo, no el Senyor. Si algun germà té una muller incrèdula i ella consent a conviure amb ell, que no es divorciï. I la muller que té un marit incrèdul i ell consent a conviure amb ella, que no es divorciï d'ell. Perquè el marit incrèdul ha estat santificat per la muller i la muller incrèdula ha estat santificada pel marit, ja que si no, els vostres fills serien immuns, ara, en canvi, són sants. Però si l'incrèdul se separa, que se separi. En aquests casos, el germà o la germana no està esclavitzat. Déu ens ha cridat a la pau. Per què? Què saps tu, muller, si salvaràs el marit? O, què saps tu, marit, si salvaràs la muller? Llevat d'això, que cadascú camini segons Déu li ha assignat, i cadascú com el Senyor l'ha cridat, i així ho mano amb totes les esglésies. Va ser cridat algú circumcidat? Que no es faci incircumcis. Va ser cridat algú en la incircumcisió? Que no es faci circumcidar. La circumcisió no és res, i la incircumcisió no és res, sinó guardar els manaments de Déu. Que cadascú romangui en la vocació en la qual va ser cridat. Vas ser cridat esclau? No et preocupis, encara que també, si pots arribar a ser lliure, més aviat aprofita-te'n. Perquè el que ha estat cridat en el Senyor a sent esclau és un llibert del Senyor. Així mateix, el qui ha estat cridat a sent lliure és esclau de Crist. Heu estat comprats amb un preu, no us feu esclaus dels homes. Germans, que cadascú estigui per a Déu en allò que era quan va ser cridat. Referent a les verges, no tinc cap precepte del Senyor, però dono la meva opinió com qui ha rebut misericòrdia del Senyor per ser fidel. Penso, doncs, que això és bo a causa de la necessitat present, que és bo per a l'home de restar com està. Estàs lligat a una dona? No cerquis de deslligar-te'n. Estàs deslligat? No cerquis dona. Però si t'has casat, no has pecat. I si la noia verge s'ha casat, no ha pecat. Però aquests tindran aflicció en la carn, i jo us ho voldria estalviar. Vull dir, germans, que el temps s'ha escurçat. D'ara endavant, fins als qui tenen muller, que estiguin com si no tinguessin, i els qui ploren, com si no ploressin, i els qui s'alegren, com si no s'alegressin, i els qui compren, com si no posseïssin. Els qui usen d'aquest món, com si no se n'aprofitessin, perquè l'aparença d'aquest món s'esvaeix. I jo voldria que estiguéssiu sense preocupacions. El solter s'ocupa de les coses del Senyor, de com agradar al Senyor. En canvi, el casat s'ocupa de les coses del món, de com agradar la seva muller. Hi ha diferència entre la dona casada i la verge. La dona soltera s'ocupa de les coses del Senyor, per ser santa tant en el cos com en l'esperit. En canvi, la dona casada s'ocupa de les coses del món, de com agradar al marit. I això ho dic pel vostre propi benefici, no pas per posar-vos un llaç, sinó per al que convé i perquè sigueu constants per al Senyor sense distracció. Però si algú pensa que obra impròpiament envers la seva verge, si ella passa l'edat de casar-se i convé que sigui així, que faci el que vulgui, no peca que es casin. Tanmateix, el qui està ferm en el seu cor, sense que en tingui necessitat, sinó que té potestat sobre la seva pròpia voluntat i ha decidit això en el seu cor, de guardar la seva verge, fa bé. De manera que el qui la dona en casament fa bé i el qui no la dona en casament fa millor. La muller està lligada per la llei tot el temps que viu el seu marit, però si el seu marit s'adormís, és lliure de casar-se amb qui vulgui mentre sigui en el Senyor. Però serà més feliç si resta així, segons el meu parer, i penso que també jo tinc l'esperit de Déu. Primera de Corintis, capítol 8. Referent a les coses sacrificades als ídols, sabem que tots tenim coneixement. El coneixement infla, però l'amor edifica. I si algú es pensa que sap alguna cosa, encara no ha conegut res com s'ha de conèixer. Però si algú estima Déu, aquest és conegut per ell.
referent, doncs, al menjar sacrificat als ídols. Sabem que no hi ha cap ídol en el món i que no hi ha cap altre Déu sinó un, perquè, encara que hi hagi molts que s'anomenen déus al cel o sobre la terra, de forma que hi ha molts déus i molts senyors, per a nosaltres, però, hi ha un únic Déu, el Pare, de qui són totes les coses i nosaltres som per a ell, i un sol Senyor, Jesucrist, per mitjà del qual són totes les coses i nosaltres som per mitjà d'ell. Però no tots tenen aquest coneixement, i alguns, que fins ara tenen consciència de l'ídol, mengen com a sacrificat a l'ídol i la seva consciència, que és feble, es contamina. El menjar no ens atansa a Déu, perquè ni som més si mengem, ni som menys si no mengem. Però vigileu que aquesta llibertat vostra no sigui un entrebanc per als febles, perquè si algú et veu a tu, que tens coneixement, assegut a menjar en un temple dels ídols, la seva consciència, com que ell és feble, no serà encoratjada a menjar de les coses sacrificades als ídols? I per causa del teu coneixement s'ha d'ensorrar el germà feble pel qual va morir Crist? I pecant contra els germans d'aquesta manera i ferint la seva consciència afeblida, pequeu contra Crist. Per tant, si un menjar fa entrebancar el meu germà, no menjaré carn mai més, a fi de no fer entrebancar el meu germà. Primera de Corintis, capítol 9. No sóc un apòstol? No sóc lliure? No he vist Jesucrist, el nostre Senyor? No sou vosaltres la meva obra en el Senyor? Si per a d'altres no sóc apòstol, per a vosaltres sí que ho sóc, perquè el segell del meu apostolat sou vosaltres en el Senyor. La meva defensa davant dels qui em jutgen és aquesta. No tenim dret a menjar i a beure? No tenim dret a portar amb nosaltres una germana esposa com els altres apòstols i els germans del Senyor i Kefas? O és només jo i Bernabé que no tenim el dret de no haver de treballar? Qui fa mai de soldat a càrrec de si mateix? Qui planta una vinya i no menja del seu fruit? O qui pastura un ramat i no s'alimenta de la llet del ramat? Dic potser aquestes coses en tant que home? No diu també la llei aquestes coses? Perquè en la llei de Moisès hi ha escrit: no posaràs bos al bou que trilla. És que Déu es preocupa dels bous? O és precisament per causa de nosaltres que ho diu? Sí, és per a causa de nosaltres que ha estat escrit, perquè el qui llaura ha de llaurar amb esperança, i també el que trilla amb l'esperança de participar de la seva esperança. Si nosaltres hem sembrat amb vosaltres els béns espirituals, és molt si nosaltres recollim de vosaltres els béns materials? Si d'altres participen d'aquest dret respecte a vosaltres, per què no encara més nosaltres? Però no hem fet ús d'aquest dret, sinó que tot ho suportem a fi de no posar cap obstacle a l'Evangeli del Crist. No sabeu que els qui exerceixen el ministeri sagrat mengen del temple i els qui serveixen l'altar participen de l'altar? Així també el Senyor ha manat que els qui prediquen l'Evangeli visquin de l'Evangeli. Però jo no he fet ús de cap d'aquests drets, i no he escrit això perquè es faci així amb mi, perquè m'estimo més morir que no pas que ningú em privi d'aquesta glòria, perquè si predico l'Evangeli no tinc res de què gloriar-me, perquè m'ha estat imposada la necessitat, i ai de mi si no predico l'Evangeli, ja que si ho faig de bona gana en tinc recompensa, però si ho faig obligat se m'ha encarregat l'administració. Quina és, doncs, la meva recompensa? Que en predicar l'Evangeli ofereixi de franc l'Evangeli del Crist, sense aprofitar-me del meu dret en l'Evangeli, perquè, tot i essent lliure de tots, m'he fet jo mateix servidor de tots, per guanyar-ne els més, i m'he fet com jueu per als jueus, per guanyar els jueus, com si estigués sota la llei per als qui estan sota la llei, per guanyar els qui estan sota la llei, per als qui estan sense llei, com si jo estigués sense llei, no pas que sigui sense llei envers Déu, sinó que sóc en la llei de Crist, per guanyar els qui estan sense llei. M'he fet com feble per als febles, per guanyar els febles. M'he fet tot per a tots, per salvar-ne alguns de tota manera.
i faig això per causa de l'Evangeli, per fer-me'n coparticipant. No sabeu que els que corren a l'estadi, prou corren tots, però només un rep el premi? Correu de tal manera que l'obtingueu. I tot el que lluita es controla en totes les coses, i ells certament ho fan per obtenir una corona corruptible. En canvi, nosaltres, una d'incorruptible. Jo, doncs, corro així, no pas amb incertesa, combato així, no pas donant cops a l'aire, sinó que copejo el meu cos i el domino, no fos que, havent predicat als altres, jo sigui desqualificat. Primera de Corintis, capítol 10. No vull que ignoreu, germans, que els nostres pares van ser tots sota el núvol i tots van travessar pel mig del mar, i tots foren batejats amb Moisès dins el núvol i dins el mar, i tots van menjar el mateix menjar espiritual, i tots van beure la mateixa beguda espiritual, perquè bevien de la roca espiritual que els acompanyava, i la roca era el Crist. Però Déu no es complagué en la majoria d'ells, perquè restaren estesos en el desert. Aquestes coses són exemples per a nosaltres, a fi que no desitgem coses dolentes com ells les van desitjar, ni sigueu idòlatres com alguns d'ells, tal com està escrit. El poble s'assegué a menjar i a beure, i s'alçaren a divertir-se. Ni forniquem, com alguns d'ells van fornicar, i en un sol dia en caigueren 23.000. Ni posem a prova el Crist, com també alguns d'ells el van posar a prova, i foren destruïts per les serps. Ni murmureu, com també alguns d'ells van murmurar, i foren destruïts per l'exterminador. I totes aquestes coses els succeïen com a exemples i foren escrites per a la nostra amonestació, per als quals ha arribat la fi dels segles. Així, doncs, el qui pensi que està ferm, que miri de no caure. No us ha vingut cap prova que no sigui humana, però Déu és fidel i no permetrà que sigueu provats més enllà del que podeu, sinó que amb la prova farà que tingueu la sortida perquè la pugueu suportar. Per tant, estimats meus, fugiu de la idolatria. Us parlo com a assenyats. Jutgeu vosaltres mateixos això que dic. La copa de benedicció que beneïm no és comunió de la sang de Crist? El pa que partim no és comunió del cos del Crist? Com que hi ha un sol pa, els molts són un sol cos, perquè tots participem d'aquest sol pa. Mireu l'Israel segons la carn. Els qui mengen dels sacrificis no participen de l'altar? Què vull dir, doncs? Que l'ídol és alguna cosa o que allò sacrificat a l'ídol és alguna cosa? No pas, sinó que les coses que sacrifiquen els gentils és els dimonis que les sacrifiquen, i allò no pas a Déu. I no vull que vosaltres tingueu comunió amb els dimonis. No podeu beure la copa del Senyor i la copa dels dimonis. No podeu participar de la taula del Senyor i de la taula dels dimonis. O provoquem al Senyor gelosia? Som potser més forts que ell? Totes les coses em són permeses, però no totes convenen. Totes les coses em són permeses, però no totes edifiquen. Que ningú no busqui el seu propi interès, sinó cadascú el de l'altre. De tot allò que es ven a la carnisseria, mengeu-ne sense preguntar res per causa de la consciència, perquè del Senyor és la terra i la seva plenitud. Si algun incrèdul us convida i hi voleu anar, mengeu de tot el que us serveixin, sense preguntar res per causa de la consciència. Però si algú us digués, això ha estat sacrificat als ídols, no en mengeu per consideració a aquell que ho ha indicat i per causa de la consciència, perquè del Senyor és la terra i la seva plenitud. La consciència, dic, però no la teva, sinó la de l'altre. Per què ha de ser judicada la meva llibertat per la consciència de l'altre? I si em participo amb acció de gràcies, per què sóc censurat per allò de què dono gràcies? Tant si mengeu, doncs, com si beveu, o feu qualsevol altra cosa, feu-ho tot per a la glòria de Déu. No sigueu motiu d'entrebanc ni per als jueus, ni per als grecs, ni per a l'Església de Déu, de manera que jo també beneficio a tots en totes les coses,
no cercant el meu propi profit, sinó el de molts, a fi que siguin salvats. Primera de Corintis, capítol 11. Sigueu imitadors meus, com jo també ho soc de Crist. Us elogio, germans, perquè en totes les coses us recordeu de mi i manteniu els ensenyaments tal com us els vaig transmetre. I vull que sapigueu que el cap de tot home és el Crist, i el cap de la dona és el seu home, i el cap de Crist és Déu. Tot home que prega o profetitza amb el cap cobert deshonra el seu cap, i tota dona que prega o profetitza amb el cap descobert deshonra el seu propi cap, perquè és igual com si estigués rasurada. Per tant, si una dona no es cobreix, que també es rapi, però si és vergonyós per a una dona rapar-se els cabells o rasurar-se, que es cobreixi, perquè l'home, certament, no s'ha de cobrir el cap, ja que és imatge i glòria de Déu. En canvi, la dona és glòria de l'home, perquè l'home no prové de la dona, sinó la dona de l'home, i perquè l'home no fou creat per causa de la dona, sinó la dona per causa de l'home. Per això, la dona ha de tenir un senyal d'autoritat sobre el seu cap per causa dels àngels. D'altra banda, en el Senyor, ni l'home sense la dona, ni la dona sense l'home, perquè així com la dona ve de l'home, així també l'home ve per mitjà de la dona, i totes les coses venen de Déu. Jutgeu vosaltres mateixos. És escaient que la dona pregui a Déu descoberta? No us ensenya la mateixa naturalesa que si l'home es deixa els cabells llargs li és una deshonra? Però si la dona es deixa els cabells llargs li és una glòria, perquè la cabellera li ha estat donada per vel. Però si algú vol discutir, nosaltres no tenim tal costum, ni tampoc les esglésies de Déu. Però en fer-vos aquests advertiments, no us elogiu, perquè quan us reuniu no és per al millor, sinó per al pitjor. Ja que primer sento dir que quan us reuniu com a església hi ha divisions entre vosaltres, i en part ho crec, perquè també cal que hi hagi partits entre vosaltres, a fi que els aprovats siguin manifestats entre vosaltres. Per tant, quan us aplegueu a l'hora, això no és menjar el sopar del Senyor, perquè en el menjar cadascú pren el seu propi sopar i l'un té gana mentre que l'altre s'embriaga. És que no teniu cases per menjar i beure? O és que menysteniu l'església de Déu i avergonyiu els qui no tenen? Què us he de dir? He d'elogiar-vos en això? No us elogio pas, perquè jo vaig rebre del Senyor el que també us he transmès. El Senyor Jesús, la nit que va ser lliurat, prengué pa i després de donar gràcies el partí i digué: preneu, mengeu, això és el meu cos que és partit per a vosaltres, feu això en memòria de mi. De la mateixa manera, també amb la copa, després de sopar, dient: aquesta copa és el nou pacte en la meva sang, feu això cada vegada que en beveu en memòria de mi, perquè cada vegada que mengeu d'aquest pa i beveu d'aquesta copa, anuncieu la mort del Senyor fins que vingui, de manera que el qui mengi d'aquest pa o begui la copa del Senyor indignament serà culpable del cos i de la sang del Senyor. Que cadascú es provi a si mateix i així mengi del pa i begui de la copa, perquè el qui en menja o en beu indignament menja i beu judici per a si mateix, no discernint el cos del Senyor. Per això hi ha entre vosaltres molts febles i malalts i bastants s'han adormit, perquè si ens examinéssim a nosaltres mateixos no seríem judicats, però en ser jutjats pel Senyor som corregits, a fi que no siguem condemnats amb el món. De manera que, germans meus, quan us reuniu per menjar, espereu-vos els uns als altres, i si algú té gana, que mengi a casa, per tal que no us reuniu per a judici. Les altres coses les posaré en ordre quan vingui. Primera de Corintis, capítol 12. Referent als dons espirituals, germans, no vull que sigueu ignorants. Sabeu que éreu gentils
guiats de qualsevol manera i arrossegats cap als ídols muts. Per això, us faig saber que ningú que parla en l'esperit de Déu no diu maleït a Jesús, i ningú no pot dir Senyor a Jesús si no és en l'Esperit Sant. Hi ha repartiment de dons, però és el mateix Esperit. Hi ha repartiments de serveis, però és el mateix Senyor. Hi ha repartiments d'activitats, però és el mateix Déu, que obra totes les coses en tots. Però la manifestació de l'Esperit és donada a cadascú per allò que és útil, perquè a l'un, per l'Esperit, li és donada paraula de saviesa, a l'altre, paraula de coneixement segons el mateix Esperit, a un altre, fe pel mateix Esperit, a un altre, dons de guariment pel mateix Esperit, a un altre, el fer obres poderoses, a un altre, profecia, a un altre, discerniment d'esperits, a un altre, diferents menes de llengües, a un altre, interpretació de llengües. Però totes aquestes coses les fa l'un i el mateix Esperit, que reparteix a cadascú individualment com ell vol. Perquè de la mateixa manera que el cos és un de sol i té molts membres, però tots els membres d'aquest un cos, malgrat que són molts, són un únic cos, així també el Crist. Perquè tots nosaltres vam ser batejats també per un esperit en un cos, tant jueus com grecs, tant esclaus com lliures, i a tots se'ns ha donat a veure en un esperit, perquè el cos tampoc no és en un membre, sinó molts. Si el peu digués, com que no sóc mà, no sóc del cos, no per això no seria del cos. I si l'orella digués, com que no sóc ull, no sóc del cos, no per això no seria del cos. Si tot el cos fos ull, on seria l'oïda? I si tot fos oïda, on seria l'olfacte? De fet, però, Déu va col·locar els membres, cada un d'ells, en el cos com va voler. Si tots fóssim un sol membre, on seria el cos? I ara, certament, hi ha molts membres, però un cos. I l'ull no pot dir a la mà, no et necessito, ni el cap, tampoc els peus, no us necessito, sinó que més aviat els membres del cos que semblen més febles són necessaris, i els que considerem menys nobles del cos són els que envoltem amb més honor, i els nostres membres menys decents són els que tractem amb més decència. En canvi, els nostres membres decents no en tenen necessitat, però és Déu qui ha conjunyit el cos, donant més honor al que li mancava, a fi que no hi hagi divisió en el cos, sinó que els membres tinguin la mateixa cura els uns pels altres. I si un membre pateix, tots els membres pateixen amb ell. O si un membre és honorat, tots els membres s'alegren amb ell. I vosaltres sou cos de Crist i membres en particular, els quals Déu ha col·locat en l'Església. Primer, apòstols. Segon, profetes. Tercer, mestres. Després, obres poderoses. Després, dons de guariments, ajudes, administracions, menes de llengües. Són potser tots apòstols, o tots profetes, o tots mestres, o fan tots obres poderoses? O tenen tots dons de guariments, o parlen tots llengües, o tots interpreten? Aspireu, però, als dons millors, i us mostro un camí encara més excel·lent. Primera de Corintis, capítol 13. Si parlo en llengües dels homes i dels àngels, però no tinc amor, sóc un bronze que ressona o un cimbal que fa soroll. I si tinc profecia, i si conec tots els misteris i tot el coneixement, i si tinc tota la fe fins per traslladar muntanyes, però no tinc amor, no sóc res. I si reparteixo tots els meus béns per donar menjar i ofereixo el meu cos perquè sigui cremat, però no tinc amor, no em serveix de res. L'amor és pacient, bondadós. L'amor no és envejós. L'amor no es vanagloria, no s'infla, no es comporta impròpiament, no cerca el propi interès, no s'irrita, no té en compte el mal, no s'alegra de la injustícia, sinó que s'alegra amb la veritat. Tot ho sofreix, tot ho creu, tot ho espera, tot ho suporta. L'amor mai no s'acaba. En canvi, si hi ha profecies, seran abolides.
Si hi ha llengües, cessaran. Si hi ha coneixement, serà abolit, perquè en part coneixem i en part profetitzem. Però quan vingui allò perfecte, llavors allò que és en part serà abolit. Quan jo era un nen, parlava com un nen, pensava com un nen, raonava com un nen. Però quan em vaig fer un home, vaig deixar les coses de nen, perquè ara hi veiem per un mirall de manera borrosa, però llavors hi veurem cara a cara. Ara conec en part, però llavors coneixeré plenament, com també jo sóc plenament conegut. I ara resta la fe, l'esperança i l'amor, aquests tres, però el més gran d'aquests és l'amor. Primera de Corintis, capítol 14. Cerqueu l'amor i aspireu als dons espirituals, però principalment que profetitzeu, perquè el qui parla en una llengua no parla als homes, sinó a Déu, ja que ningú l'entén, però en l'esperit parla misteris. En canvi, el qui profetitza parla als homes per a edificació i exhortació i consolació. Qui parla en una llengua s'edifica a si mateix, però el qui profetitza edifica l'Església. I vull que tots vosaltres parleu en llengües, però encara més que profetitzeu, perquè és més el qui profetitza que el qui parla en llengües, llevat que interpreti, a fi que l'Església rebi edificació. De fet, germans, si vinc a vosaltres parlant en llengües, de què us aprofitaria si no us parlés en revelació, en coneixement, en profecia o en doctrina? De la mateixa manera, les coses inanimades que fan un so, com la flauta o la cítara, si no fessin distinció en les notes, com se sabria el que toca la flauta o el que toca la cítara? Perquè si la trompeta fes un so incert, qui es prepararà per al combat? Així també vosaltres, si amb la llengua no pronuncieu paraules intel·ligibles, com s'entendrà el que dieu, estareu parlant a l'aire. Al món hi ha qui sap les menes de llenguatges i no n'hi ha cap sense significat. Si jo, doncs, no conec el significat del llenguatge, seré un estranger per al qui parla i el qui parla serà un estranger per a mi. Així també vosaltres, que anheleu dons espirituals, cerqueu de tenir-ne abundància per a l'edificació de l'Església. Per tant, el qui parla en una llengua, que pregui a fi de poder-la interpretar, perquè si prego en una llengua, el meu esperit prega, però el meu enteniment resta sense fruit. Què faré, doncs? Pregaré amb l'esperit i pregaré també amb l'enteniment. Cantaré lloances amb l'esperit i cantaré també amb l'enteniment. Altrament, si beneeixes amb l'esperit el qui ocupa el lloc de l'oient, com dirà la ment a la teva acció de gràcies si no entén el que dius? Perquè tu, és cert, dones gràcies correctament, però l'altre no és edificat. Dono gràcies al meu Déu, que parlo en llengües més que tots vosaltres, però en l'Església m'estimo més parlar 5 paraules amb la meva ment, per instruir també els altres, que 10.000 paraules en una llengua. Germans, no sigueu nens en els vostres enteniments, sinó feu-vos nens en la malícia, però sigueu madurs en els vostres enteniments. Està escrit en la llei. Certament, amb llengües diferents i amb llavis diferents parlaré a aquest poble, i ni així m'escoltarà, diu el Senyor. De manera que les llengües són per senyal no als creients, sinó als incrèduls. La profecia, en canvi, no és per als incrèduls, sinó per als creients. Si tota l'Església, doncs, es reunís en un mateix lloc i tots estiguessin parlant en llengües i entressin oients o incrèduls, no dirien que esteu bojos? En canvi, si tots estiguéssiu profetitzant i entra un incrèdul o un oient, aquest és redarguït per tots, és examinat per tots, i així els secrets del seu cor són revelats, i postrant el seu rostre adorarà Déu, proclamant que Déu és realment entre vosaltres. Què hi ha, doncs, germans? Quan us reuniu, cadascú de vosaltres té un salm, té un ensenyament, té una llengua, té una revelació, té una interpretació, que totes les coses siguin per a edificació. Si algú parla en una llengua,
que siguin 2 o al màxim 3, i per torn, i que un interpreti. Però si no hi hagués intèrpret, que guardi silenci en l'església i parli amb si mateix i amb Déu. Quant als profetes, que en parlin 2 o 3 i que els altres discerneixin. Però si a un altre que està assegut li és donada una revelació, que el primer guardi silenci, perquè tots, un per un, podeu profetitzar, a fi que tots aprenguin i tots siguin exhortats. I els esperits dels profetes estan subjectes als profetes, perquè Déu no és Déu de confusió, sinó de pau. Com en totes les esglésies dels sants, que les vostres dones guardin silenci en les esglésies, perquè no els és permès de parlar, sinó que siguin submises, com ho diu també la llei. I si es volen instruir en algun punt, que ho preguntin a casa als propis marits, perquè és vergonyós per a les dones de parlar en l'església. O és que la paraula de Déu vingué de vosaltres o és que ha arribat només per a vosaltres? Si algú es pensa que és profeta o espiritual, que reconegui que les coses que us escric són manaments del Senyor. I si algú vol ser ignorant, que sigui ignorant. Per tant, germans, aspireu a profetitzar i no impediu de parlar en llengües, que totes les coses es facin decorosament i amb ordre. Primera de Corintis, capítol 15. Us faig conèixer, germans, l'evangeli que us vaig predicar i que vau acceptar, en el qual també esteu ferms, i per mitjà del qual sou salvats, si el reteniu per mitjà de la mateixa paraula que us he predicat, no fos que haguéssiu cregut a la lleugera. Perquè, en primer lloc, us he transmès el que també vaig rebre, que Crist va morir pels nostres pecats segons les Escriptures, i que fou sepultat, i que ha estat ressuscitat el tercer dia, segons les Escriptures, i que fou vist per Kefes i després pels 12. Després fou vist per més de 500 germans alhora, la majoria dels quals encara viuen i d'altres ja s'han adormit. Després fou vist per Jaume, després per tots els apòstols, i el darrer de tots, com a un nascut fora de temps, se'n va aparèixer també a mi, perquè jo sóc el més petit dels apòstols, que ni sóc digne de ser anomenat apòstol, perquè vaig perseguir l'església de Déu. Però sóc el que sóc per la gràcia de Déu, i la seva gràcia envers mi no ha estat inútil, sinó que he treballat més que tots ells, però no jo, sinó la gràcia de Déu que és en mi. Per tant, sigui jo o siguin ells, així ho prediquem i així ho vau creure. I si es predica que Crist ha estat ressuscitat d'entre els morts, com és que alguns d'entre vosaltres diuen que no hi ha resurrecció dels morts? Si no hi ha resurrecció dels morts, Crist tampoc no ha ressuscitat. Si Crist no ha estat ressuscitat, llavors la nostra predicació és inútil i també és inútil la vostra fe. I nosaltres també som trobats falsos testimonis de Déu, perquè hem donat testimoni referent a Déu que ell va ressuscitar el Crist, el qual no ha ressuscitat si és cert que els morts no són ressuscitats. Perquè, si els morts no són ressuscitats, Crist tampoc no ha estat ressuscitat. I si Crist no ha estat ressuscitat, la vostra fe és inútil, encara esteu en els vostres pecats. Llavors també els que s'han adormit en Crist estan perduts. Si en aquesta vida únicament tenim l'esperança en Crist, som els més dignes de compassió de tots els homes. Però és totalment cert que Crist ha estat ressuscitat d'entre els morts i ha esdevingut la primícia dels qui s'han adormit, perquè, així com per un home vingué la mort, també per un home ve la resurrecció dels morts, perquè, així com en Adam tots moren, així també en el Crist tots seran vivificats, però cadascú en el seu propi ordre. Primer el Crist com a primícia, després els qui són de Crist en la seva vinguda, llavors la fi, quan ell lliuri el regne al Déu i Pare, quan hagi anul·lat tot principat i tota potestat i poder, perquè cal que ell regni fins que posi tots els enemics sota els seus peus. El darrer enemic que ha de ser anul·lat és la mort, perquè ha sotmès totes les coses sota els seus peus.
però quan diu que totes les coses li han estat sotmeses, és evident que s'exceptua aquell que li ha sotmès totes les coses. Ara bé, quan totes les coses li siguin sotmeses, llavors també el fill mateix se sotmetrà al qui li ha sotmès totes les coses a fi que Déu sigui el tot en tots. D'altra banda, què faran els qui es bategen pels morts si els morts no són ressuscitats en absolut? Per què, doncs, es bategen pels morts? I nosaltres també, perquè estem sempre en perill. Per l'orgull que tinc de vosaltres, en Crist Jesús, el nostre Senyor, cada dia m'exposo a la mort. Si a Efes vaig lluitar amb feres per motivació humana, de què em serveix si els morts no són ressuscitats? Mengem i bevem, que demà morirem. No us deixeu enganyar. Les males companyies corrompen els bons costums. Torneu com cal al vostre seny i no pequeu, perquè alguns tenen ignorància de Déu. Ho dic per a vergonya vostra. Però algú dirà, com pot ser que els morts siguin ressuscitats? I amb quin cos venen? Insensat! Allò que sembres no dóna vida si no mor abans. I el que sembres no sembres el cos que serà, sinó un simple gra de blat, per exemple, o d'alguna de les altres llavors, i Déu li dóna un cos tal com ell ha volgut, i a cada una de les llavors el seu propi cos. No tota carn és la mateixa carn, sinó que una és la carn dels homes, una altra la carn de les bèsties, una altra la dels peixos i una altra la de les aus. Hi ha també cossos celestes i cossos terrestres, però certament la glòria dels celestes és diferent de la dels terrestres. Una és la glòria del sol i una altra la glòria de la lluna i una altra la glòria dels estels, perquè un estel difereix en glòria d'un altre estel. Així és també la resurrecció dels morts. És sembrat en corrupció, és ressuscitat en incorruptibilitat. És sembrat en deshonor, és ressuscitat en glòria. És sembrat en feblesa, és ressuscitat en poder. És sembrat un cos animal, és ressuscitat un cos espiritual. Hi ha un cos animal i hi ha un cos espiritual, com també està escrit. El primer home, Adam, fou fet una ànima vivent, el darrer Adam, un esperit vivificant. Però no fou primer l'espiritual, sinó l'animal, després l'espiritual. El primer home és de la terra, fet de la pols. El segon home, el Senyor, és del cel. Com el qui és fet de la pols, són també els qui són fets de la pols, i com el celestial, són també els celestials. I així com vam portar la imatge del que fou fet per la pols, portarem també la imatge del celestial. I afirmo això, germans, la carn i la sang no poden heretar el regne de Déu, ni la corrupció hereta la incorruptibilitat. Heus aquí, us dic un misteri. No tots ens adormirem, però tots serem transformats. En un instant, en un obrir i tancar d'ulls, al darrer toc de trompeta, perquè sonarà la trompeta, i els morts seran ressuscitats incorruptibles, i nosaltres serem transformats, perquè cal que això corruptible sigui vestit d'incorruptibilitat, i que això mortal sigui vestit d'immortalitat. I quan això corruptible sigui vestit d'incorruptibilitat, i quan això mortal sigui vestit d'immortalitat, llavors es complirà la paraula escrita. La mort ha estat engolida en la victòria. On és, o mort, el teu fibló? On és, o sepulcre, la teva victòria? El fibló de la mort és el pecat, i el poder del pecat és la llei. Però, gràcies a Déu, perquè ell ens donà la victòria per mitjà del nostre Senyor Jesucrist. Per tant, germans meus estimats, sigueu ferms, incommovibles, abundant sempre en l'obra del Senyor, sabent que el vostre esforç no és inútil en el Senyor. Primera de Corintis, capítol 16. Concernent la col·lecta per als sants, tal com ho vaig ordenar a les esglésies de Galàcia, feu-ho també vosaltres. Cada primer dia de la setmana, que cadascú de vosaltres posi a part desant-ho, segons hagi estat prosperat, a fi que les col·lectes no es facin quan jo vingui, i quan arribi, els qui hàgiu aprovat amb cartes els enviaré perquè portin el vostre do a Jerusalem.
i si convé que jo també hi vagi, i aniran amb mi. Vindré a vosaltres després d'haver passat per Macedònia, perquè passaré per Macedònia, però potser m'estaré amb vosaltres o fins hi passaré l'hivern, a fi que vosaltres m'encamineu cap a on hagi d'anar. Perquè ara no us vull veure de pas, sinó que espero estar-me amb vosaltres una temporada, si el Senyor ho permet. Però m'estaré a Efes fins a la Pentecosta, perquè se m'ha obert una porta gran i eficaç i hi ha molts adversaris. Si vingués Timoteu, mireu que s'estigui amb vosaltres sense por, perquè està treballant en l'obra del Senyor com jo mateix. Per tant, que ningú no el menys tingui i encamineu-lo en pau perquè vingui a mi, que l'espero amb els germans. Referent al germà Apol·los, li vaig pregar molt que vingués a vosaltres amb els germans, però no era de cap manera la seva voluntat de venir ara. Vindrà quan en tingui oportunitat. Vetlleu, sigueu ferms en la fe, porteu-vos com a homes, sigueu forts, feu totes les coses en amor. Us exhorto, germans, ja coneixeu la casa d'Estefanàs, que són les primícies de Caia i es van dedicar al servei dels sants, que també vosaltres us sotmeteu als tals i a tot aquell que col·labora i treballa. M'alegro de la vinguda d'Estefanàs i Fortunat i Acaic, perquè ells han suplert la vostra mancança, perquè van reconfortar el meu esperit i el vostre. Sapigueu reconèixer, doncs, tals persones. Us saluden les esglésies d'Àsia, us saluden molt afectuosament en el Senyor Àquila i Priscila, juntament amb l'església que és a casa seva. Us saluden tots els germans, saludeu-vos els uns als altres amb un bes sant. La salutació és de la meva pròpia mà, de Pau. Si algú no estima el Senyor Jesucrist, que sigui maleït. Maran Atà. La gràcia del Senyor Jesucrist sigui amb vosaltres. El meu amor és amb tots vosaltres en Crist Jesús. Amén.